Ahí va, viva, ¿no? Ahí va, viva. Rápido.
te pasa? Ya, lo he perdido. ¿Lo has perdido? Nosaltres amb esquerra. Pots dir? Jo crec que sí. Aquest d'aquí. El de baix? Pel cul. Aquest d'aquí mateix, el primer que hi ha. ¿Este no mola? No sé, yo estoy fuera de mi hábitat. Provem! Thank you.
Això a Sant Jaume dels Domenys. Aquest d'on és? Si no el deixo a Sant Jaume dels Domenys? Tu el no el deixes per estirar els rius a la carretera. Ara anem nosaltres cap a la carretera. I llavors... Bueno, si vols continuar... La carretera jo em desviaré, Pere, uf, ho he pensat? Està fet una merda, tio! Oh! No fa dies que no venies, no? Bueno, no, l'última vegada. No, tu portes 4 amortiguadors. Hòstia, tio, quina merda, nen. I a més, és ple de gossos que està... Això és una merda, tio. Quan frenaves... No res, tio. Ahora de eso, ya digo que ha de ser más altera. Y que nada más pitos, ¿eh?